iniciar el debate con intervenciones, preguntas, comentarios que quieran hacer. Pues un poco creo que la idea del debate ya era un poco, creo que ha quedado muy clara la idea de las implicaciones de la mesa, ¿no? La ruptura Marx-Bakunin en sí, de hecho, es una tragedia, de cierta manera, porque esa división de la internacional, y a veces por motivos personales, más que por otros motivos de disputa teórica, lleva a una separación de los dos movimientos que los ha perjudicado igual, creo yo, a los dos, ¿no? Y entre un poco ese análisis y el análisis de esto, de todo lo que hemos vivido del siglo XX, ¿no? Que como decía Octavio, de ahí tenemos que aprender de los errores que hemos cometido todos, ¿no? Que ha cometido el marxismo, el anarquismo. Un poco la idea es esa, ¿no? De cara a este siglo XXI, a ver qué es lo que se puede construir entre todos, ¿no? Yo no creo que la cuestión del marxismo y anarquismo sea, o sea, la diferencia, sea, bueno, de una antipatía evidente de Bakunin o más, sino que yo creo que la principal divergencia que hay entre los marxistas y los anarquistas es la concepción de la herramienta de transformación social. Para los marxistas la herramienta de transformación social es un partido de vanguardista que controla las masas, que toma el poder. Concepción marxista-leninista. Y sobre todo el anarcosindicalismo o anarquismo pretende más, o sea, su fuerza como el sindicato o como herramienta de transformación. Yo creo que esa es una de las principales. Yo me gusta. Bueno, pues es evidente que los marxistas, al cabo de los tantos años, o sea, desde aquella época hacia hoy, como ya ha dicho Octavio, bueno, en muchísimos países se han dado unos casos en los cuales los partidos bolcheviques han tomado el poder. Y que, al contrario de lo que decía Marx, que preconizaba la revolución en los países industrializados, se fueron dando en los países subdesarrollados, caso ruso. Es evidente que fue un espejo la revolución rusa en los años 20. Era la primera, y no había televisión. Y nos llegaba lo que llegaba, no llegaba lo que era en realidad. Y dado esta toma del poder de un partido, es lo que generó ayer y es lo que puede generar hoy. La toma del poder por un partido político puede no llegar a otra cosa que es a la dictadura del partido, no a la dictadura del proletariado, sino a la dictadura del partido sobre el proletariado, que es en realidad de lo que llevó a Rusia con todos sus puestos. Ya los años 40, los países, Checoslovaquia, Hungría, tal, China, fue la toma franquista, aunque no guste decirlo, pero es una postura franquista. El caso de Cuba es diferente. Y bueno, y entonces yo creo que la divergencia principal, y creo que no lo habrá, y después, claro, los marxistas, pues claro, hay marxistas que abogan por un más joven, cuando se habla de los manuscritos de Marx. Pero a Marx hay que verlo, digamos, a partir del manifiesto de 48, ¿no? Aboga porque las masas tienen que tener un partido que conduzca la toma del poder capitalista y la toma de la consecución de un poder, obrero. ¿Puedo decir dos cosas respondiendo al compañero antes de que tú respondas? Sí. No olvides que en el movimiento anarquista vivimos lo mismo, ¿eh? El problema de la toma del poder por un grupo, se llame partido o lo que sea, también ha ocurrido y sigue ocurriendo. Hoy mismo, en el Rojo y Negro, en la digital, puedes encontrar un artículo de un joven compañero vasco, creo que es, que está en Chile y que habla claramente del problema de unidad y de autonomía
dentro del movimiento libertario, que hay sectores que quieren que la unidad es lo fundamental y que a esa unidad hay que sacrificar la autonomía, y en todos los que detienen el control de ese grupo actúan igual de bolcheviques que actuaron los otros. Es decir, que el problema del poder no podemos, y me parece que está superado eso, porque te digo, hay experiencias históricas por el lado de los marxistas. Había marxistas que ya denunciaban ese peligro, cuidado también, y que ellos pretendían que tenía que ser un, pretendían, y que lo, supongo que lo deseaban, que fuese un partido democrático, etcétera, etcétera. O sea, que igual que en el anarquismo, también hay anarquistas que también quisieran que fuera realmente anárquica la manera de funcionar, y no muchas veces sabes que no lo es, ¿eh? En los sindicatos. Quiero decir, que hay que dejar de lado eso. Uno de los partidos o grupos ahora que se llama anticapitalista. La izquierda, porque aquí ya no sabemos a quién determinan marxistas. Por ejemplo, ahí en España no sabemos a quién determinan marxistas. Izquierda Unida Marxista, el Partido Comunista de España, que ya ni siquiera sale como Partido Comunista, sino que está escondido detrás de una sigla. Están escondidos. Ahora me salen los grupos anticapitalistas. ¿No tienen un programa concreto de lo que quieren hacer, o sí? ¿Qué puede ser? ¿Una copia, una fotocopia de la cuarta? Sí. Los consejos obreros... Déjate hablar, contestar. Jo només un parell de coses. Jo crec que per començar és molt interessant les reflexions de la intervenció de l'Octavio. Crec que és, i amb, bueno, amb un 90% la subscric. Jo només un parell de reflexions sobre una mica en relació al que ha parlat ell, i algunes intervencions s'han fet des del públic, no? Jo crec que del que es tracta no és de dir si els marxistes o els llibertaris tenien raó, o quins tenien raó, o quina és l'etiqueta que surt menys danyada al segle XX, sinó jo crec que el que hem de fer és mirar cap enrere, veure els intents d'emancipació social que hi ha hagut, els intents revolucionaris que hi ha hagut, i veure en què han tingut èxit i en què han fracassat. Però no els marxistes i els anarquistes, sinó els treballadors i els pobles del món, que quan es volen emancipar, quan volen lluitar contra l'imperialisme, contra el feixisme, etc., quines orientacions o quines fites han estat un èxit i quines han estat un fracàs. Jo crec que intentar entendre per què va fracassar els intents de revolució inspirats a partir de la revolució russa, diem, no? Diem pel model, entre cometes, bolxevic, jo crec que és molt complex, i jo no crec que es degui només a qüestions ideològiques. És a dir, per entendre la degeneració de la revolució russa s'ha d'entendre l'aïllament de la revolució russa, la intervenció militar estrangera, l'endarreriment del país, la manca de tradicions democràtiques, el fet que la classe obrera, que havia estat el principal motor de la revolució socialista, estava molt aïllada dintre d'un país predominantment camperol, i els camperols eren molt endarrerits, no tenien idees socialistes o igualitàries o comunistes o llibertàries. Hi havia sectors llibertaris, hi havia sectors populistes, estaven barrejats, sectors populistes d'esquerres, llibertaris, etc. Però, en general, els camperols van donar suport a la revolució bàsicament perquè volien distribuir la terra, però no perquè fossin socialistes, anarquistes o comunistes o bolxevics majoritàriament, sinó perquè volien acabar amb el zarisme. En qualsevol cas, jo crec que s'ha de veure globalment, i jo crec que les derrotes dels moviments d'emancipació s'han d'entendre globalment. És a dir, i abans en parlava l'Octavio, el 68, a nivell internacional hi va haver una certa confluència de lluites d'emancipació nacional al Tercer Món, no? Revolució cubana, revolució vietnamita, revolució algeriana, lluites d'independència a l'Àfrica, etc., etc. Lluites antiburocràtiques als països de l'est contra l'autoritarisme de la nomenclatura, per la recuperació dels consells obrers, per la recuperació per part dels treballadors de les fàbriques, l'autogestió a les fàbriques, recuperació dels consells obrers com a òrgans naturals d'expressió de la democràcia socialista, la democràcia dels treballadors, etc., etc., però que van ser derrotats per una reacció de la burocràcia, d'una burocràcia conservadora, que finalment
per mantenir els seus privilegis després de la crisi estructural per problemes econòmics, efectivament, també, i de falta de productivitat dels països de l'est, per mantenir els seus privilegis va decidir passar-se al capitalisme i restaurar el capitalisme. Però també hi va haver un ascens del moviment obrer, del moviment popular i de les noves vanguardes juvenils radicalitzades a Occident, els països capitalistes desenvolupats aquells anys. És a dir, entendre la situació actual es deu al fet de que aquella dialèctica entre lluites, nova radicalització, els països desenvolupats, lluites antiimperialistes al Tercer Món i lluites antiburocràtiques a l'Est, va ser derrotat senzillament perquè la Primera Guerra de Praga va ser aplastada als tancs soviètics aquell exemple no es va poder extendre als altres països de l'Est. La revolució cultural, compte que hi ha coses interessants també a la revolució xinesa, la revolució cultural va ser aplastada quan el partit va perdre el control des de dalt d'aquell procés, compte, perquè hi va haver experiències també d'autoorganització en aquell moment que van escapar al control burocràtic també a Xina, i efectivament hi ha una onada de cops d'estat que segur que l'Octavi coneix molt bé, d'Amèrica Llatina, que van estroncar l'ascens de la revolució en aquells països, no? És a dir, que els efectes combinats de tot plegat, la restauració del capitalisme a l'est, els cops d'estat i les derrotes del Tercer Món i els pactes de l'esquerra majoritària, en particular al sud d'Europa, en el cas de l'eurocomunisme, per exemple, el pacte de l'esquerra majoritària aquí amb els franquistes per negociar la sortida de la dictadura, etc., etc., van impedir que aquest ascens permetís una dinàmica de revolució mundial triomfant en diversos països. Jo crec que s'ha d'intentar entendre aquestes lliçons, no? Hi ha un altre element, jo és que crec que l'estalinisme és una tragèdia terrible pel moviment comunista. És a dir, l'estalinisme, la consolidació de l'estalinisme, que explica també el destí de la revolució espanyola en bona mesura, va ser una tragèdia començant pels comunistes. És a dir, va ser una contrarrevolució que va destruir prioritàriament també els llibertaris i tal, però prioritàriament els comunistes revolucionaris. Van ser les primeres víctimes a ser exterminades per una reacció burocràtica. I jo crec que, sense entendre aquest fet, i sense entendre que totes les esperances que fins i tot entre sectors llibertaris, populistes, socialdemòcrates, etc., va aixecar la revolució soviètica el 1917, entendre que tot el que allò va crear de moviment organitzat va ser a poc gangrenat des de dins per l'estalinisme, sense entendre aquest factor és molt difícil, i sense entendre que el partit, la tradició bolxevic, era una cosa i el que es va consolidar amb la dictadura estalinista a partir dels anys 30, a nivell organitzatiu, a nivell ideològic i de concepció del que era la revolució social, no tenia res a veure. És una ruptura dramàtica, tràgica, des de l'interior. I amb això acabo. Jo crec que dir que el model bolxevic és el que s'ha aplicat a tots aquests països molt discutible, entre altres coses perquè és el model estalinista, és a dir, la concepció de que la revolució és la dictadura d'un partit sobre la classe és un concepte alia al marxisme revolucionari, és un concepte dit marxista-leninista, és a dir, estalinista. No, estalinista. La concepció de Lenin és bastant discutible, sí. Jo crec que hi ha un debat. Un pas avante, dos passos atrás, sí. Tàctica de la socialdemocràcia. Sí, podem, un partit revolucionari. Sí, un segon. Seguim el debat després. Però jo crec que la concepció marxista revolucionària és que un partit revolucionari ajuda, o els sindicats, o les associacions, o els moviments, ajuden el conjunt de la classe a prendre el poder, a exercir el poder, per transformar la societat. Això és una concepció diferent, a partir també d'una democràcia majoritària expressada amb òrgans d'autoorganització, ja siguin soviets, siguin comitès de milícies antifeixistes, siguin consells obrers, siguin consells de fàbriques, etc. Aquesta és una concepció marxista revolucionària, la concepció de que la transició del socialisme és la dictadura d'un partit sobre la classe, és estalinisme, no té res a veure des del nostre punt de vista. Hay una intradicción ahí detrás, si caso... Sí, a veure... Estem entrant molt en el que és la dinàmica dels països que han tingut concepcions, no sé si comunistes, per dir-ho d'una manera, o si al principi s'havien intentat fer més revolucions que després han anat degenerant. Tindríem de dir que, si més no, l'Octavi abans ho ha explicat molt bé, que si més no hi ha hagut un intent de fer, però aquí és molt millor no ha arribat a tant. Aleshores, la concepció aquesta de que s'han fet unes coses que després s'hagin degenerat no vol dir que hagi fracassat el comunisme, sinó que ha fracassat una sèrie de persones que han agafat el poder com a concepció política. Aleshores, hauria de preguntar, perquè a vegades són molt innocents,
toda la, la gente de, tant marxistes com, com anarquistes, tots plegats són molt innocents. Vull dir, un sol país, realment, si ens posem a analitzar-ho tranquil·lament, sense ideologia, vull dir, sense fredament, un sol país no pot fer res. Un sol país està trencant banda. Vull dir, si la revolució, si no és a nivell mundial, i si la revolució no és a tots els països, un sol país què té de fer? Al final quadrar-se i degenerar, i acabar sent una degeneració del que diria sobre la revolució. La, la revolució té d'anar un pas més enllà d'un país, no té de ser una concepció d'una pàtria, té de ser una concepció global, internacionalista. Aleshores, aquest crec que és el gran fracàs que hi ha hagut al final amb les revolucions, i totes més o menys han pagat per el mateix, per quedar-se aïllades, tancar-se i acabar sent més que una revolució socialista, sent revolucions nacionalistes, d'alguna manera. I en quant abans de la pregunta de l'anticapitalisme, jo sí que voldria dir una cosa, anticapitalisme avui dia és, una, és un mot, i jo crec que és un mot bastant interessant per el que estàvem dient. És un mot que és capaç de crear correlació de forces, és capaç de sentar qualsevol persona que estigui contra el sistema capitalista, des de la vessant anarquista, des de les vessants marxistes revolucionàries, siguin trotskistes o siguin qualsevol altre de la família, no? De l'esquerra. Aleshores, potser, pues sí, no, com a definició no diu molt bé el que és, però com a correlació de forces i capacitat de treballar tots conjuntament, sí que és un terme que pot ser molt generoso.